Frida Sorín i seré el vostre tutor del curs de redacció bilingüe valencià-castellà de documents jurídico-administratius del nivell inicial i també del nivell avançat. Al començament d'aquest curs, en les classes presencials, sempre m'agrada conèixer el motiu o els motius que us han esperonat a iniciar un curs com aquest. Alguns soleu comentar-me que voleu millorar els vostres recursos sobre el llenguatge administratiu en general, o perquè no n'heu fet mai cap, o simplement perquè veieu que necessiteu ser més competents lingüísticament al lloc que ocupeu en qualsevol de les administracions públiques on treballeu. Així, el naixement d'aquest curs va ser el resultat de tantes i tantes consultes realitzades sobre els dubtes en els usos de frases, expressions, terminologia específica o fins i tot molts usos formals. En definitiva, gairebé sense saber-ho, volien millorar tot un seguit d'expressions, girs lingüístics o vocabulari que intuïen que no acabaven de ser del tot adequats als missatges que estaven transmetent fins aleshores. Per tant, d'això es tracta, amigues i amics, que entenguem les regles internes de les nostres llengües oficials, amb els seus registres jurídic i administratiu, si és que podem separar-los. Amb el valor afegit que pugueu treballar o bé des de casa o bé des del vostre lloc de treball, on preferiu. Finalment, vos dono la benvinguda a aquest curs que espero que siga ben profitós per a vosaltres.